Bona tarda. Convergència i Unió ha dit que s'abstindrà en la votació de la investidura del nou alcalde de Terrassa. Aquest dissabte, a partir de les 12 del migdia, es constitueix el nou consistori per al nou mandat polític. L'elecció de l'alcalde requereix de majoria absoluta, en el cas de Terrassa, de 14 vots, però si no és així, la llei determina que l'alcaldia correspon a la llista més votada de les darreres eleccions, en aquest cas l'alcaldable que presenta el partit dels socialistes Jordi Ballart. Ampliem detalls de seguida, serà després del sumari. Els premis dels nous professionals reconeixen els millors treballs de la formació professional amb l'ACTEC. L'acte és un pas més per prestigiar i fer visible l'eficiència dels cicles formatius. Al cap de setmana es van recollir més de 38 tones d'aliments en la campanya Ajuda'ns a omplir el rebost. Un cop recollits els contenidors, el recinte firal s'han classificat per producte i agrupats en caixes. Últims dies per degustar les 55 especialitats del de tapa en tapa d'aquest any. En la ruta gastronòmica de l'any passat es van consumir 90.000 racions. Convergència i Unió ha anunciat que en la investidura de l'alcalde s'abstindrà. La formació nacionalista ha dit que s'ha sentit exclosa en la proposta de Terrassa en Comú i Esquerra Republicana de fer un canvi en la governabilitat de la ciutat. Convergència i Unió s'abstindrà en el ple d'investidura del nou alcalde aquest dissabte. Així ho ha aprovat aquest dijous una assemblea de la Federació Nacionalista amb el 97% dels vots a la militància. Acompanyant dels que seran els altres nous regidors nacionalistes, Dani Nart i Meritxell Lluís, Miquel Samper ha lamentat que després de moltes converses amb Terrassa en Comú i Esquerra no es pot formar un govern alternatiu. Samper deixa clar que no farà alcalde Jordi Ballart, sinó que ho serà automàticament per aplicació de la llei electoral. És a dir, se'ns volia únicament i exclusivament per fer el vot d'investidura. Això no és política. Això no és política. És evident que, per exemple, Terrassa en Comú o el Moviment en Comú a nivell de Catalunya neix amb una intenció clara, o amb vàries. Una d'elles és carregar-se Convergència i Unió. La política és cessions, la política és negociació, la política no pot ser imposar, molt menys la política moderna. I aquells partits que fan bandera de la regeneració democràtica, de la transparència i de saber entendre's amb tothom, haurien d'haver vist, per exemple, els perfils de la gent de Convergència a Terrassa, oblidar-se d'altres perfils, anem a dir, a nivell nacional, i fer política pels terrassencs. L'abstenció de demà no s'ha negociat absolutament per res. L'abstenció de demà és el criteri d'una assemblea ahir, que amb un 97% va dir que era el millor, i el dilluns s'intentarà veure quin paper tenim nosaltres. Si d'oposició molt ferma, si constructiva, això per suposat que sí, que sempre ho serà, i explorem qualsevol altra via que pugui ser perquè els terrassencs tinguin una governabilitat que és la que necessita la ciutat. Però a dia d'avui no hi ha res pactat. A partir del dilluns i en funció de les respostes a les nostres peticions que es faran demà en el debat d'investidura, començarem a veure si realment el Partit Socialista de Terrassa és susceptible d'un canvi profund a dintre de l'Ajuntament, d'un canvi profund amb la forma de governar l'Ajuntament i d'un compromís sincer amb el procés sobiranista. Si això passa, parlaríem de possibles negociacions de futur. Si això no passa, nosaltres estarem molt dignament a l'oposició. Miquel Samper recorda que el PSC tindrà nous regidors i que no tindrà via lliure per prendre acords. En aquest sentit, no descarta res de cara a un futur i està convençut que en alguns temes es posarà d'acord amb altres formacions de l'oposició. Segons Samper, el consens i la transparència seran essencials per governar la ciutat. I a tot això, el Partit dels Socialistes de Catalunya està expectant del que pugui succeir demà en la Constitució del nou Ajuntament. El PSC espera revalidar l'alcaldia en el nou mandat com a llista més votada en les eleccions del passat 24 de maig. El Partit dels Socialistes de Catalunya confia aconseguir l'alcaldia de Terrassa com a llista més votada en el ple de Constitució del nou Ajuntament. Així ho ha transmès als militants i simpatitzants en una assemblea en la que també han explicat les converses mantingudes durant les últimes tres setmanes amb la resta de formacions per poder formar govern. Des del primer moment el que hi havia eren uns resultats que ens donaven la victòria clara. Pensaven que només pactes molt estranys que requerien la confluència de moltíssima gent i de gent molt diversa podia arrebatar aquesta alcaldia, que era d'alguna manera l'ordre que ens proposaven per part del TEC i d'Esquerra.
i nosaltres ens hem mantingut en una línia serena de parlar amb tothom, de posar per davant els grans problemes de la ciutat i jo crec que finalment sembla que s'imposa el sentit comú. Alfredo Vega considera que a partir de la propera setmana, si finalment Jordi Ballart és investit alcalde, caldrà obrir l'espectre de les negociacions amb la resta de partits per garantir un govern fort, estable i solvent que permeti fer front als principals reptes i problemes de la ciutat. Aquesta actitud de tots contra el PSC, de buscar aquesta confluència, doncs evidentment també té una repercussió política i parla de quina és l'actitud. Esperem doncs, que una vegada passada la investidura i aquests nervis i tot això, doncs aquesta situació es vagi relaxant i nosaltres confiem en aconseguir doncs, precisament un recolzament per a aquells grans temes de la ciutat. Sobre l'abstenció anunciada per Convergència i Unió en el ple d'aquest dissabte, des del PSC consideren que és el gest més coherent que podia fer la coalició nacionalista. I al llarg d'aquest divendres 12 de juny, Terrassa en Comú du a terme una consulta ciutadana per tal que tots els ciutadans que ho desitgin puguin votar si prefereixen o no un canvi a la ciutat. La consulta ciutadana és oberta a tothom i permetrà validar l'acord pel canvi a Terrassa amb Esquerra Republicana, segons la TEC. La consulta ciutadana permetrà saber si la plataforma que aplega diverses formacions d'Esquerra aposten pel canvi per Xavi Matilla com a alcalde o continuar amb un govern socialista com els darrers 36 anys a la ciutat. La consulta es fa fins a les 8 del vespre a la plaça Vella. Terrassa en Comú és una candidatura ciutadana que es va presentar a les eleccions municipals per liderar el canvi en aquesta ciutat. Els resultats del 24 de maig van determinar que la formació estaria representada en el nou consistori amb 6 regidors. I mentre Convergència i Unió diu que s'abstindrà en la designació del nou alcalde, la candidatura d'Unitat Popular, la CUP, ha dit que finalment donarà suport a l'alcaldable de Terrassa en Comú, Xavi Matilla. La CUP, recordem, entra a l'Ajuntament per a primera vegada i ho farà amb una regidora. La CUP ha arribat a última hora a un acord amb Terrassa en Comú i Esquerra Republicana i la seva regidora, Maria Sirvent, votarà a favor de la candidatura de Xavi Matilla al ple d'investidura de demà dissabte. Els independentistes han aconseguit introduir en el programa conjunt que s'estava negociant entre les tres formacions 10 mesures que per ells eren irrenunciables. Entre elles destaca la municipalització del servei d'aigua, la dissolució del grup d'intervenció especial de la policia, una auditoria del deute municipal i l'ocupació d'habitatge infrautilitzat. Per a la CUP, aquests punts permeten concretar més el discurs del canvi que propugnen Terrassa en Comú i Esquerra. Els copaires lamenten, però, que Convergència i Unió no s'hagi afegit a aquest pacte. Entenem que Convergència i Unió tenia la possibilitat d'escollir entre la irrellevància i la decència i que ha acabat escollint estar en la irrellevància i en el fet de no donar suport a un pacte i a un acord pel canvi, que era molt més propositiu en termes de procés constituent i en termes de què és el que està passant en aquest país, i que han acabat decidint quedar-se al costat del PSC amb una proposta molt de mínims. El protocol estableix que s'ha d'encarregar de col·locar una banda als regidors electes i la medalla a l'alcalde. Sirvent, però, s'hi negarà. Nosaltres hem parlat i hem dit que no acceptarem formar part d'aquest escenari, d'aquesta escenificació, d'aquest tracte diferencial a la classe política en relació a la ciutadania. I, per tant, hem entès que nosaltres no acceptarem cap tipus de privilegi i són privilegis dels que els altres encara estan gaudint. Sirvent, d'altra banda, ha fet públic al web de la CUP Terrassa la seva declaració de béns i el pressupost consolidat de la campanya electoral. Doncs bé, hem conegut les posicions que tindran algunes d'aquestes formacions polítiques representades en el nou Ajuntament. Coneguem, però, ara en què consisteix l'acte de constitució del nou consistori i que es podrà viure demà a partir de les 12 del migdia. Com ara fa 4 anys, quan Pere Navarro va ser escollit alcalde de la ciutat en l'acte de constitució de l'Ajuntament pel mandat 2011-2015, aquest dissabte, a partir de les 12 del migdia, es constituirà el nou consistori per al mandat 2015-2019. L'acte regit per la Llei Orgànica de Règim Electoral General començarà amb la constitució de la Mesa d'Edat, que aquest cop estarà formada per Maruja Rambla, regidora del PSC de Mesa d'Edat, i Maria Sirvent, de la CUP, la més jove dels 27 regidors que conformaran el nou Ajuntament.
Un cop comprovades les credencials i constituïda la corporació municipal, cada regidor prendrà possessió jurant o prometent el càrrec. La banda que rebran amb l'emblema de la ciutat els distingeix com a membres de la corporació. Després es passarà a l'elecció de l'alcalde. Cada formació política, aquesta vegada 7, anunciaran si presenten o no candidat per passar tot seguit a la votació, que es faran paperetes tancades. L'elecció de l'alcalde requereix majoria absoluta, en el cas de Terrassa de 14 vots, però si no és així, la llei determina que l'alcaldia correspon a la llista més votada, en aquest cas l'alcaldable que presenta el Partit dels Socialistes, Jordi Ballart. Un cop proclamat el nou alcalde de la ciutat, aquest jurarà o prometrà el càrrec i rebrà els símbols del poder municipal, el bastó i la medalla. L'acte acabarà amb el parlament del nou alcalde, el cant dels segadors i la foto de família a l'atri de l'Ajuntament. El NECTEC, el Museu de la Ciència, ha estat escenari aquest dijous al vespre de la desena edició dels Premis dels Nous Professionals. Els guardons reconeixen els millors projectes en cicles formatius. Hi havia 16 finalistes. Un dels premis s'ha quedat a Terrassa. Amb l'eslògan "Demostra el que pots fer", la desena edició dels Premis dels Nous Professionals ha reconegut al NECTEC els millors projectes en cicles formatius, en un pas més per prestigiar i fer visible l'eficiència de l'FP. Un dels premis s'ha quedat a Terrassa. Es tracta del millor projecte de cicles formatius de grau mitjà, que ha estat per a IUMI, de l'alumne Jorge Martínez, de l'Institut Cavall Bernat, un projecte a desenvolupar en el món de l'hostaleria. El millor entre els projectes de cicles formatius de grau superior ha estat Cacao Geom, presentat per un grup d'alumnes del Centre Jaume Viladoms de Sabadell. Entre els projectes de creativitat artística, el jurat ha destacat Taimet Project, de Sergi García, alumne de l'Escola d'Art i Disseny de Sant Cugat. El millor entre els projectes de programes de formació i inserció ha estat Celi Food, obra de Melanie Tardío, adscrit a l'Institut Carles Vallbona de Granollers. En tots aquests premis, la dotació econòmica és de 600 euros. Enguany s'ha premiat també el centre amb més projectes presentats i o finalistes, l'Escola d'Art i Disseny de Sant Cugat. També ha rebut un reconeixement al tutor amb més projectes presentats i o finalistes, David Lajé, professor dels Salesians de Terrassa. I el Premi Especial desena edició ha anat a parar a l'Institut Santa Eulàlia, que al llarg dels 10 anys ha estat el centre amb més treballs finalistes. Finalment, Fundació Mina Pública de Terrassa ha premiat amb un curs d'especialització a l'alumne amb millor expedient d'FP de Terrassa, Cunibert González, amb una qualificació de 9,6. El futur dels nostres municipis, el dels Vallesos o els del país, depenen en bona mesura de les capacitats i de les oportunitats de què disposin els nostres conciutadans i conciutadanes, per tant, i de l'esforç competitiu que tinguin els nostres sectors productius i les nostres empreses. No? I la clau de volta de tot això dependrà, depèn de la qualificació de les persones, depèn d'una formació professional a l'alçada dels requeriments que tenen el país i que tenen els nous temps. Els afortunats de la nit han sortit entre els 16 finalistes escollits pel jurat del total de 61 treballs presentats enguany, provinents de 20 centres formatius de la província de Barcelona, exceptuant la ciutat de Barcelona. L'Ajuntament i el Consell de la Formació Professional de Terrassa convoquen aquests premis per motivar i promoure l'esperit emprenedor, innovador i creatiu dels alumnes de cicles formatius de qualsevol família professional, així com els programes de formació i inserció. Canviem de tema. Ara fa una setmana que es va celebrar el gran recapte. Es van recollir més de 38 tones d'aliments. Més de 600 voluntaris han fet possible no només recaptar aquests productes, sinó també la seva posterior distribució. El passat cap de setmana es van recollir més de 38 tones d'aliments en la campanya "Ajuda'ns a omplir el rebost". La quantitat és una mica inferior a la de l'any passat, però els organitzadors ho expliquen perquè enguany s'han recaptat molts cereals que pesen poc però que eren un dels productes més necessitats. Un cop recollits els contenidors dels supermercats, es van dur tots al recinte firal, on des de dimecres i fins divendres s'han classificat per producte i agrupats en caixes. Un any més, el gran recapte ha estat possible gràcies a la feina dels voluntaris, 650 aquest any, tant en els punts de recollida durant el cap de setmana com en el recompte i classificació posterior. En un cantó tenim totes les banyeres d'aliments que s'han recollit, i llavors el que fem és desplaçar les banyeres fins al principi d'una cadena de muntatge humana fantàstica que tenim, bueno, de classificació, i llavors, no sé si es veu aquí darrere, en principi doncs es van passant tots aquests aliments, es buiden de la caixa, que estan tots barrejats,
i llavors cadascú s'encarrega de classificar una part d'aquests aliments, es queda els que, el seu, diguem, i llavors els agrupa de 5 en 5, fa com una creueta i els posa dins de la corresponent caixa. Fem el vidre, i llavors bàsicament són llegums i tomàquet fregit. Anar classificant, classifiquem per data de caducitat també. Doncs estem distribuint el tomàquet, que és el que demanàvem, però ara estem distribuint per pesos, o sigui, pots a quilo i els pots a mig quilo. Aquest any ha vingut a fer la distribució una mica menys de gent, però en general la gent està animada, ho fem amb un gust perquè es necessita. Crec que hi ha una necessitat i una demanda de gent molt pobra i sobretot als voluntaris no hi ha joves i per això he apuntat. A les 38 tones se n'haurà d'afegir una altra, la de l'aportació dels supermercats Casa Baristo i Carrefour Express, que es van comprometre a fer una donació pròpia. Ara aquestes banyeres aniran al rebost i serà des d'allà on prepararan els lots per enviar a les famílies que més ho necessiten. La selecció espanyola masculina d'hoquei herba ha perdut aquest dijous per 1-3 davant Holanda en els quarts de final de les semifinals de la Lliga Mundial que es disputa a Buenos Aires. Després d'aquesta derrota, el conjunt espanyol només pot aspirar al cinquè lloc en aquesta Lliga Mundial, la World League, i per tant haurà de jugar-se la seva presència als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro a l'europeu que es disputarà a Londres del 22 al 30 d'agost. Holanda es va avançar als 7 minuts de partit quan una rematada de Sebe Banas, la bola va passar entre les cames del porter espanyol Quico Cortés. Després, a 3 minuts del final del segon quart, Mink van der Verden va anotar el segon gol amb un fort xut després d'un penal córner. El davanter Pau Quemada va escurçar la diferència en el marcador tot just començar el tercer temps, però a 3 minuts del final Valentín Berga va anotar l'1-3 definitiu. Espanya torna a jugar aquest dissabte ja en la fase pel cinquè al vuitè lloc. En la fase de grups Espanya ja havia perdut davant Canadà, Alemanya i l'Argentina i havia vençut a Àustria per 4-1. La selecció espanyola femenina d'hoquei herba va guanyar la selecció de la Xina en partit de les semifinals de la Lliga Mundial que se celebra a València. L'únic gol del partit el va aconseguir Lola Riera en el minut 10 d'un sofert partit gràcies a la transformació d'un penal córner. El poliesportiu Virgen del Carmen Veteró va viure aquest Espanya-Xina marcat pel partit número 200 de la capitana de la selecció estatal, Rocío Ibarra, la qual veurem ara mateix en aquestes imatges. Espanya tornarà a jugar aquest dissabte a les 7 de la tarda contra Canadà. Seguim en matèria d'esports. Després de dues temporades, el capità del Terrassa Futbol Club, Jaime Fuentes, deixa el club. Ho ha fet aquest dijous amb un missatge a les xarxes socials on s'ha acomiadat de l'afició garenca. El jugador que ha confirmat el seu fitxatge pel Prat ha estat el màxim realitzador de l'equip de David Pirri aquesta temporada, amb un total de 10 gols. La falta de garanties de cara al futur i el deute existent han estat els motius pels quals Fuentes ha pres aquesta decisió de canvi d'aires. Properament, més companys podrien seguir els seus passos. Un altre dels components del Terrassa Futbol Club, que serà baixa de cara a la propera temporada, serà Tomàs Pastor, l'entrenador de porters. En el terreny extraesportiu, la plantilla presentarà properament les denúncies a la Seguretat Social un cop ja les ha presentat a l'Associació de Futbolistes Espanyols, l'AFE. Els veterans del Terrassa Futbol Club recordaran l'extraordinària generació dels anys 80. Xerrades, conferències i una matinal de futbol el dia 28 de juny homenatjaran els campions de Catalunya i subcampions d'Espanya sub-23 que van aconseguir posteriorment l'ascens a segona divisió B. El futbol base del Terrassa Futbol Club va viure una època daurada a mitjans dels anys 80. Entre el 83 i el 87, l'equip sub-23 va aconseguir 4 campionats de Catalunya i un subcampionat d'Espanya. Ara, 30 anys després, aquella fornada de futbolistes representada per jugadors com Paco Jiménez i Josep Saletas vol recordar aquells èxits. És per això que els veterans del Terrassa ha organitzat una sèrie d'actes commemoratius. Al local de la Federació Catalana de Futbol, a la carretera de Matadepera, hi haurà una exposició de les fitxes d'aquells jugadors. El 19 de juny, la BCT acollirà una taula rodona amb la participació de l'aleshores president del Terrassa, Eduardo Posada, i l'entrenador, Antonio Linares. El dia 26, també a la Biblioteca Central, hi haurà una conferència del periodista Joan Francesc Fontdevila.
Tancaran els actes de commemoració una matinal de futbol a l'Estadi Olímpic i un dinar de germanor, al qual es preveu l'assistència de 100 exjugadors. Pero lógicamente son recuerdos imborrables, aunque haga 30, 31 años, yo estoy esperando con mucha ilusión el 28 de junio, que lógicamente nos encontraremos pues, con ciento y pico chavales de, y familias que lógicamente están orgullosos y estarán muy orgullosos de que d'aquest encuentro. La presentació d'aquests actes també ha servit perquè tant Linares com l'exvicepresident Jordi Batalla es queixin del poc paper del futbol base en l'actual Terrassa Futbol Club. El bàsic i fonamental per un club i crec que el primer club de la ciutat, que ara en aquest cas no correspon però no correspon, hauria de tindre el futbol base pues, per dir alguna cosa del Java. Java té un futbol base a primera línia, vull dir, clar, estan fent un treball i ho estan fent molt bé. El que passa que és una llàstima doncs perquè això s'hauria de fer amb aquest club. La generació de joves talents de mitjans dels 80 va propiciar l'ascens del primer equip a segona divisió B. Malauradament, poc després, la plantilla es va anar desmantellant i molts d'ells van continuar les seves carreres a d'altres equips. Ara els presentem la proposta de dues llibreries poc convencionals de Terrassa. Una fomenta la reutilització dels llibres i els posa a la venda per només 3 euros. L'altra aposta per difondre la reflexió i el pensament polític i econòmic des d'una llibreria associativa. Davant de la crisi econòmica, estalvi, però també reflexió. És la filosofia que ha permès posar en marxa a Terrassa dues llibreries poc convencionals. Rerrit fomenta la reutilització dels llibres i els posa a la venda per només 3 euros. I vist com està el mercat i la situació actual, doncs vam veure que Rerrit ens oferia una bona proposta, que era una bona idea, aquesta idea de llibres usats però no llibres de vell, diguéssim, trencar una mica aquest tòpic de que les llibreries de segona mà són llibres antics i fets pols, doncs reinventar una mica tot això i vendre llibres seminous, que estan en molt bon estat, que la gent té a casa que ja no fa servir i que altra gent doncs, els pot utilitzar. No? Doncs nosaltres oferim que ens els portin i quan els porten els recomptem i donem 20 cèntims per cada llibre. I és una manera de fomentar això, que es tornin a donar-li una altra vida a l'objecte. No? Sinúcia aposta per difondre la reflexió i el pensament polític i econòmic des d'una llibreria associativa. Estem aquí a l'Ateneu Candela, el centre social de Terrassa, i hi havia un punt de distribució de materials de l'editorial Traficantes de Sueño, que també és un projecte de llibreria i, bueno, i d'editorial de Madrid. I aquest punt de distribució de material, doncs vam decidir fer el pas a obrir una llibreria oberta al públic. No? Volem que sigui un espai com molt comú, un espai de trobada en el qual no només, evidentment, hi ha la venda del llibre, però entenem la venda del llibre com a el llibre com a eina, no? Que ens permet pensar, que ens permet parlar i que ens permet una mica treballar tot allò que ens interessa. Treballem sobretot en projectes editorials independents, petites editorials, moltes també d'emergents que estan sortint ara un munt d'editorials així petites, també a nivell molt proper a Barcelona. Llavors ens interessa que tot aquest material tingui cabuda aquí. No? Pensem una cultura accessible per tota la ciutadania, la posem a disposició i, bueno, i pretenem disfrutar-la totes. No? I atenció, queda poc, últims dies per saborejar, per degustar les 55 especialitats del de tapa en tapa d'aquest any. Cada vegada més el públic s'habitua a una promoció que anirà, que anima a sortir de casa, conèixer nous establiments i descobrir la gastronomia local. En la ruta gastronòmica de l'any passat es van consumir 90.000 tapes. A dos dies perquè s'acabi la ruta gastronòmica de tapa en tapa, alguns establiments de la ciutat ja valoren positivament l'increment de venda de tapes d'aquest any. Aquest és el primer any que el bar Calinca del carrer Col·legi participa en la campanya, en un intent d'introduir en l'itinerari els gustos més internacionals. A mí me gustó mucho ese concurso. Sí que es un poco durío un mes preparar una cosa, eso sí. Hemos elegido entre todos qué tapa vamos a hacerlo, que puede gustar, ¿no? Y bueno, y de verdad que es muy buena idea. Un dels locals més veterans de la promoció és el Cafè Teatre, que cada vegada aposta per tapes més innovadores que sorprenen el públic. Nosaltres estem sobre una miqueta superior als números de l'any passat, és a dir, que és una campanya que creix exponencialment.
L'any passat nosaltres ja vam arribar pràcticament al límit de la nostra capacitat i aquest any doncs, hem fet una miqueta més perquè ja hem adaptat una etapa que ho poguéssim fer. Al ser una proposta variada, la gent ha trobat doncs, manera de trobar locals que no entraria de cap de les maneres, han trobat la manera doncs, de sortir a sopar d'una manera diferent o d'anar a fer el vermut d'una manera diferent, perquè normalment doncs, la gent s'organitza en grups, doncs, mira, 10 euros cada, anem a fer una etapa aquí, una etapa allà, i això durant aquest temps doncs, jo penso que triomfa. El Flamenco Cojo completa aquesta trilogia d'etapes al centre de Terrassa, en una campanya que potencia la creativitat i alhora les especialitats de cada local. Siempre hacemos bocadillos, porque es una cosa típica de este bar. Hacemos tapas también, pero hacemos muchos bocadillos un poco diferentes. Lo importante para nosotros es que viene mucha gente, te conoce gente nueva, y eso hace que luego la gente se te quede para cenar, ya te van cogiendo horas, bueno, te conocen. Que es, yo creo que es el objetivo de la campaña, sobre todo, es que te conozcan y valoren lo que haces también, evidentemente, ¿no? Pero bueno, sobre todo que te conozcan. Cada vegada més el públic s'habitua a una promoció que anima a sortir de casa, a conèixer nous establiments i descobrir la gastronomia local. Fins aquest cap de setmana, els 55 establiments de la ciutat que participen en la 6a edició del De Tapa en Tapa encara ofereixen les seves millors especialitats en una ruta gastronòmica que l'any passat va consumir 90.000 tapes. Tenim present l'hora que és, que aprofiti. Fins aquí l'informatiu, gràcies per estar amb nosaltres. Poden seguir l'actualitat a la televisió, a Canal Terrassa, a la ràdio municipal i també per internet a les xarxes socials, Twitter, Facebook, Instagram. Gràcies, bon cap de setmana, bon divendres.